Poder fer feina en el que ens agrada és tot un privilegi. L'artesania, el calçat, la pesca, l'agricultura i la cuina. Aquesta setmana hem conegut Anna Flora, Anna Marta, Anna Clara, Anna Jèssica i Anna Laura. La història de 5 professionals, la història de 5 dones en primera persona que reivindiquen el paper de la dona en la creació, valorització i projecció dels nostres productes i serveis i volen posar en valor l'exemple del seu esforç i la feina ben feta, però no sempre en les mateixes condicions d'igualtat. La història de 5 dones fetes a Menorca, 5 dones fetes a si mateixes. Per elles i per totes les dones, 8 de març, Dia Internacional de la Dona.